través de la senyal de 9-2 en Ràdio Televisió Valenciana, transcendix l'internacional. Ara ens ho confirmarà el nostre company Julio Tormo, perquè estos dies, desgraciadament, per allò que ha passat al Japó, no anem a anar al Japó, però sí que poden fer referència, hem tingut tots els ulls posats en aquell país asiàtic, en Àsia, per lo mal que estan passant aquelles persones, però dic allò de que estarem molt propet pel convidat que té en estos moments Julio. Julio. Clar que sí, també estem, jo crec que tots, demanant a la Mare de Déu de desamparar la seva protecció a esta gent que lo està patint i està passant-lo molt mal. Però esta vesprada hem tingut l'oportunitat, Paco Nadal, d'entrevistar a la gent que venia d'Iraq, gent que ha vingut d'Itàlia. I ara este amic ve així de Corea. Y volver a apuntarnos toda la familia como falleros y desfilar en la ofrenda. ¿Y qué has sentido desfilando en la ofrenda? Mucha emoción. Per això vol l'Ajuntament de València, vol la Junta Central Fallera que siga declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Gràcies. Crec que seria correcte, si esteu d'acord tots, no sé si vostès, senyores i senyors, també estaran d'acord, ja que estem en un acte com este, en el que la majoria de tots els que passen per davant de la Mare de Déu demanen allò que desitgen bo, per aquells que coneixen, l'aprofitar i demanar-li per totes aquelles persones que, com diem fa un moment, estan passant-ho tan mal en aquest desastre que fa just una setmana va assolar gran part del Japó i que avui per avui encara té difícil solució. Al revés, no? Perquè vaig a complicar si per províncies, a més, se plantà una falla en la plaça de l'Ajuntament on eren totes les regions d'Espanya. Estaven representades per totes les regions d'Espanya. Se van volcar perquè no se suprimira la festa aquell any, que així hi havia motius, perquè la gent no estava de festa. I jo suposo que la Mare de Déu va donar aquesta espenteta per a que poguera fer-se, per a que es visquera aquesta solidaritat, i està molt bé que la puguem tornar amb fervor i pregar-li a la Mare de Déu per la gent que en aquests moments ho puga necessitar. Mireu quina alegria porten les components de la comissió alemanya, el batxiller, que entren just pel carrer de la Pau, amb l'alegria que té que entrar-se a veure la Mare de Déu i a portar-li les flors, igual que ho fan també des del carrer Sant Vicent la comissió de la plaça de Patraix, pertanyent, evidentment, al sector de Patraix. I és que, a pesar del protocol que marca l'acte en si, com en detalls que contava Enrique fa un moment, de que els senyors es tenen que descobrir si van coberts, amb el cap cobert, molt normal. És motiu de goig portar-li flors a la Mare de Déu. No té per què anar uno tès com un titot, no? Senyor, amb alegria. Igual qui porta el seu fill. Alegria i emoció d'ahir. Ten en compte que molta gent, molt faller, porta el seu fill a la Mare de Déu, perquè acaba de néixer i vol que siga la primera ofrena que li fas a la patrona de València, a la seva mare, que diuen ells, i que diem tots. Enguany, el mantell de la Mare de Déu està inspirat en els xiquets que van a l'ofrena, els més menuts. Però és que jo ara no sé si estic en un parvulari o en l'ofrena de flors a la Mare de Déu. Tots són fallerets de la falla d'Alemanya Batxiller. Enguany tenen 200 fallerets, però si és que n'hi ha solament una xicoteta de representació. 59. Alfonso, president, què feu per a tindre tants xiquets? Pues la historia es muy fácil, Julio. Hace 30 años, cuando nació la falla, durante 4 o 5 años fuimos la falla más numerosa de Valencia. Pues los que éramos niños entonces, ahora nos toca ser padres. Y entonces pues, vamos aumentando los niños. El año pasado era el baby boom, nuestra falla era la del baby boom, pues este año la del baby boom boom. Els xiquets teniu tots els matrimonis. Bueno, és que de les falles no oblidem i ser molts matrimonis. I sent després xiquets i així tenim el resultat. Se lo pasen per els xiquets, ¿no? Eso es una maravilla. Y además hemos enfocado la falla un poco hacia ellos. La semana fallera está dedicada a ellos están todo el día distraídos y cada vez tenemos más. I la fallera major, quins surts tan bonicos que tens. Quin surt. Gracias. I què te pareix tindre tants xiquets en esta falla? La verdad es que me he quedado sorprendida porque hemos ocupado casi la calle de la Paz entera y ha estado fenomenal. Me he emocionado más. Però esos ulls que portes tu, que tens tan bonicos, amb llàgrimes encara són més bonicos. Me he emocionado bastante, la verdad. Ahora ya, como me han dicho, te va a entrevistar, digo, bueno... Bueno, jo recordo d'esta falla, que van ser falleres majors d'esta falla, les germanes del president, de Francesc Camps. Entonces, jo vaig ser mantenidor d'Estela, ja fa anys. Ui, la història. Però este xiquet, jo tinc, a veure, la curiositat. Quantes setmanes té? Tiene 5 semanas. I com s'ha portat? Molt bé, molt bé. Este xiquet? 10 meses. Tu la mare. La mare. I la primera vegada que ha fet l'ofrena? La primera vegada. Més xiquets, matrimoni. Quants mesos té esta xiqueta? Tiene 10 meses. 10 meses està bé. Esteu tots d'acord per a tindre xiquets? Es que son primos y se llevan solo 15 días.
Ai, això és el bonico de les falles, els sentiments i quina inspiració feta realitat per als vestidors de la Mare de Déu que estan fent el mantell els xiquets de la falla Batxiller a Alemanya. Bueno, l'any que ve ja seran 300 perquè els que van a esta falla... Hay unas cuantas embarazadas en la comisión. Bueno, ja saben, això és festa, això és falla i això és vida. Gràcies, enhorabona i a continuar l'any que ve quants xiquets. Què creus que al món de les falles? Sí, Que creus que en senyors, quantitat? que fomenten la natalitat fallera.